M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llauró. I asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vesprada, ací Radio Pego per a una nova crònica de Va de vie. Cada volta se sent més parlar de biu, una expressió que fa salivar alguns i rodar els ulls a altres. Però siguem sincers, o no massa, un vi pot estar realment biu? Estem parlant d'un líquid que ve del raïm esclafat, fermentat i ficat dins una ampolla. No té pols, no respira, no balla quan poses música. I tanmateix la paraula fascina. Si seguim el fil, el pa de massa mare, el formatge de llet crua o les verdures fermentades també serien bius. I així comencem a entendre-ho. Quan diem que un producte és viu, sovint volem dir que no ha sigut esterilitzat ni manipulat fins a perdre l'ànima, que encara pot evolucionar, canviar, sorprendre. I en això el vi natural juga en una altra lliga. Ja he sentit d'un vi sense sulfits afegits que és un vi lliure. Fa la seva vida, a vegades torta, a vegades gloriosa. Pot estar tancat, obrir-se, fer una bambolla inesperada, però no enganya. És més que una beguda de raïm com tants de vins industrials, filtrats fins l'extenuació, estabilitzat amb química i embolcallats amb etiquetes brillants que prometen emoció però no diuen res. Jo sempre dic, un vi industrial és una momia. El mires amb respecte, dius, oh, quina elegància, però no respira. I els sommeliers, com a sacerdots, poden cantar tot el que vulguen. El vi no ressuscitarà. Què podem fer biu a escala industrial? Es pot posar la vida dins d'un milió d'ampolles iguals? No ho sé. Perquè allò biu, per definició, s'escapa una mica del control. Requereix atenció, cura i sobretot una bona dosi d'humilitat. Donc si es pot, amb una conducta de la vinya biodinàmica, una verama feta a mà i temps i respecte al celler. No confonguem mística amb estafa. Hi ha vinyaters que segueixen la lluna, enterren àmfores o posen música al celler, clàssica o rock and roll, depèn de què volem. Fan riure alguns, fan viure el vi a altres. Fa efecte? Pot ser. Està demostrat? No molt. És roïn? Que no! I si no ens creguem això, mirem el màrqueting de l'altra banda. Etiquetes que prometen plaer pur i porten trossos de raure, tanins afegits, llevats seleccionats, conservants i estabilitzants amb noms impronunciables. Després estan els grans silenciosos, els vins que no fan soroll però ho fan tot bé. Per exemple, parlem del domaine d'Auvernay, a Borgonya. Pot ser el punt dalt de la vinicultura ecològica. Ahir, la Lou Bise-Leroy, llegenda viva del vi, tracta els ceps com a fills seus. Els parla, els prepara infusions de plantes, els acompanya com si foren éssers vius. I no per la foto, sinó perquè ho són. El seu vi no és només excel·lent, té anima. Al final, pot ser això del vi viu no és ni un mite ni un miracle, ni tan sols una moda.
Potser és una altra manera de veure, una manera de deixar que el vi ens parle encara que siga amb accent i sense subtítols. Una manera d'estimar els errors, d'obrir-nos a allò inesperat. Així que la pròxima vegada que algú vos parle de vi bio, no penseu en un truc de marketing. Penseu en un vi que encara té alguna cosa a dir. Salut i vi! I és moment d'estar units